Què tal? Som en Toni Noi, som el gerent de l'ABCL, que l'ABCL és la marca que té Advanced Programming Solutions, que som una empresa de desenvolupament de programari, sobretot orientat a la web, i que ens dediquem bàsicament a desenvolupament webs que necessiten un valor afegit, ja sigui que necessiten que se facin molt ràpid en el temps, o bé que tinguin unes característiques especials, és a dir, que tinguin un alt rendiment, alta escalabilitat, o qualsevol cosa que requereixi un mínim d'investigació. És a dir, ens dediquem a desenvolupar aplicacions web. I aplicacions web en programari lliure. En programari lliure i amb un llenguatge i un framework d'investiment de programació que s'anomena Django. Amb tota aquesta estructura de l'empresa, nosaltres ens vam atracar en els cursos que proporcionava la CIVIT perquè ens interessava tenir una gestió que, de l'empresa integral que estigués en línia amb el que nosaltres proposàvem, que és el codi obert. Llavors vam anar cercant i vam trobar l'OpenRP al moment que CIVIT també feia tres cursos d'OpenRP. El qual ens va anar molt bé, perquè un programa tan gran com aquest, a vegades el que te trobes és dificultats per poder començar. Llavors el curs ens va poder introduir el que era l'OpenRP, com se feia una factura, com se duia una mínima comptabilitat, i a partir d'aquí vam implantar el software de gestió de PNRP dins la nostra empresa. Llavors, l'open source, sent PNRP open source, el que ens proporciona és l'avantatge de poder modificar, de poder tenir tant de puestos com vulguem, i nosaltres mateixos som desenvolupadors en codi web. El qual tenim els mateixos avantatges que ens proporciona l'OpenRP, doncs procuram també donar-les en els nostres clients. De tal manera que actualment estem en un projecte, ja dins OpenRP, que el que vol fer és donar hosting, donar un suport tècnic a totes aquelles empreses que vulguin posar OpenRP però que no tinguin la capacitat tècnica d'implantar-lo. A partir d'aquí, podríem dir que nosaltres tenim implantat el codi obert, l'open source, a totes les àrees de gestió de la nostra empresa. Tenim des de la part d'ofimàtica, que la tenim amb LibreOffice, tota la part de programació també la feim amb escriptoris Linux, els nostres servidors estan també en Linux, desenvolupant en codi obert, en Python, en Django, en editors lliures, llavors podríem dir que i ara també ens faltava la gestió, i ja també la duim completament amb OpenRP en el programari lliure. Com avançarà, com mostrarem un programari lliure d'aquí un parell d'anys? És difícil dir-ho, però és que és un moviment imparable. Cada vegada les empreses s'hi van atracant més, ja sigui perquè veuen que hi ha una disminució de cost. Per exemple, l'OpenRP sí que és vera que té un cost d'implantació, que poden ser importants, però una vegada aquí no hi ha costos de llicència. Llavors, la inversió de l'empresa sempre està protegida. Si pots créixer, i no tindràs que pagar més perquè tens 3, 4 o 25 usuaris més. L'OpenRP, el codi lliure que ens dona amb OpenRP o altres tipus de programari lliure, és que no tenim costos amagats. Llavors, d'aquí un parell d'anys se suposa que l'OpenRP s'implantarà molt més. Ara, recentment, per Twitter hi havia un anunci que Danone està implantant les seves sucursals, que el codi lliure en general també pareix que és una via que no s'acabarà, que a vegades les empreses hi estan apostant per aquesta reducció de costos que deixàvem, però també perquè et dona la sensació que tenen control damunt el que està posant. Quan tu inverteixes en programari lliure, passes de ser un simple consumidor a poder també participar en el seu desenvolupament. Hi ha empreses que paguen programadors perquè els interessa un determinat producte i estan pagant els desenvolupadors. Les nostres illes encara va a poc, però així com fa 2 anys quan nosaltres començàrem, eren pràcticament testimonials, ara cada vegada més hi ha empreses que fan, si fan o fan el mateix que nosaltres, dedicar-se a programari lliure i programar fent servir eines lliures. I òbviament ja no seran de servidors Linux, que estan en internet, així com ha explotat, que està sempre sobre del dia.